Micro. Perdona. En primer lloc, bon dia a tothom. Agrair l'assistència tant de les persones que estan en aquesta taula rodona, que ja tindré l'oportunitat de presentar-les, com de tots vostès que estan connectats en aquesta segona jornada que l'Institut Cerdà farà per discutir, per contrastar, per conèixer les necessitats i oportunitats, en aquest cas de municipis que hem volgut escollir de tota Catalunya, 5 municipis molt representatius, tots ells entre uns 3.000 i 9.000 habitants i que tenen unes característiques molt diferents i unes situacions, com veurem al llarg del dia d'avui, i unes problemàtiques i uns reptes molt diferents dels que de vegades estem acostumats a escoltar en grans ciutats, com pot ser Barcelona, Lleida, Girona, capçaleres de comarca, etc. Per tant, grans capçaleres de comarca, etc. Per tant, jo crec que avui tindrem l'oportunitat de poder contrastar el que podria ser els resultats i la gestió de la crisi del Covid en municipis amb unes particularitats d'estacionalitat, de particularitats econòmiques, socials, també molt significatives. Jo, si em permetran, seré molt curt amb la meva introducció. Jo els deia en aquella primera jornada que la Covid està caracteritzada, nosaltres entenem, per dos grans variables. La variable temps que inclueix, per tant, una variable d'incertesa molt significativa i també la variable persones, és a dir, és una crisi que afecta directament a les persones, no tant a la tecnologia, com avui mateix hem vist el problema aquest Twitter que els han hackejat certes comptes de persones molt representatives de tots els Estats Units, són temes tecnològics. Aquí estem parlant de temes que estan molt vinculats a les persones. I això, fixin vostès que amb el que serien els ajuntaments, això té particularitats molt significatives, les veurem avui mateix, però els hi comento dos en cada una de les variables. La variable temps introdueix una variable d'estacionalitat, no és el mateix a Catalunya el mes d'agost que el mes de febrer, no és el mateix el mes d'octubre o novembre, i també a les persones. Ara fa un moment, abans de connectar-nos, estàvem parlant amb l'alcalde de Guissona, que ja tindrà oportunitat d'exposar una situació que ha estat clarament en els mitjans de comunicació, la problemàtica lligada a les persones i en aquest cas als temporers de la fruita. Llavors, per tant, és una cosa que no tan sols afecta sanitàriament a les persones, sinó que afecta també a com les persones desenvolupen la seva activitat econòmica i social. També, en tercer lloc, m'agradaria comentar que estem davant de municipis que tenen una rigidesa molt més gran a l'hora de gestionar els seus equipaments i serveis, perquè, lògicament, tant per la seva capacitat pressupostària com la seva capacitat de dir, anem a dimensionar els nostres equipaments i serveis, els generalment es dimensionen per uns determinats capacitat o de ciutadania. En canvi, estem davant d'una crisi que en un moment determinat pot tenir unes puntes molt importants i que també en municipis més grans es té, també el problema lògicament és més gran, però es té amb més capacitat de reacció. En municipis petits volem veure també si aquesta capacitat de reacció tant d'equipaments i serveis és i com s'està gestionant. Després, un tema que aquests darrers dies que el confinament, la primera fase del confinament, es va tancar. Hi ha un tema que de vegades a nosaltres ens preocupa en l'Institut, que com vostès saben tenim una especialització en el que és la gestió de riscos i crisis des de ja fa més de 10 anys. Clar, moltes vegades ara estem focalitzats en els riscos del Covid, però els municipis petits, especialment a Catalunya, han d'afrontar, o per almenys tenir en el cap, que hi ha riscos com poden ser riscos d'incendi, riscos d'episodis de pluja, etc., i que, per tant, són riscos que no han desaparegut, estan allà i que, molt probablement, hem de tenir la capacitat, o almenys
la intenció, diguem també, de poder-lo gestionar en cas que aquests riscos esdevinguin una realitat. I finalment, i amb això acabo, també hi ha un tema que ha sortit sobradament aquests dies i és el paper de Catalunya des del punt de vista de gestió del reequilibri territorial. Hi ha temes que hem de pensar si la tendència és una tendència que es produirà una certa estabilització. Estem parlant de persones i de gent que comença a dir, escolta'm, doncs jo vull anar més a viure en ciutats més petites, hi ha un cert plantejament de reequilibri territorial, hi ha un cert plantejament també degut a les facilitats del teletreball, que també són temes que crec que val la pena també parlar en el dia d'avui. Bé, amb això acabo i, evidentment, agrair molt profundament als alcaldes que avui ens acompanyen, que són 5 alcaldes, l'alcalde de Guissona, en Jaume Ars, l'alcalde de Moià, Dionís Guiteras, l'alcalde de Gandesa, Carles Luz, l'alcaldessa de Vilafant, Consol Cantenys, i finalment l'alcaldessa de Santa Coloma de Cervelló, Anna Martínez. A tots vosaltres, evidentment, moltíssimes gràcies i espero que puguem treballar amb aquesta hora i mitja amb molt d'interès per la gent que ens escolta. I agrair també, per suposat, al Lluís Ingrada, el director de l'àrea de territori de l'Institut, que modera a partir de ja mateix la taula rodona de la jornada. Endavant, Lluís. Al micro, Lluís. Bon dia. En primer lloc, agrair també per part meva la participació dels alcaldes i alcaldesses que ens acompanyen avui per aquest debat, que tal com deia Carles Cabrera, el director general de l'Institut, l'hem volgut centrar i orientar una mica més a recollir la visió, les perspectives dels municipis d'una mida mitjana o petita. Fa unes setmanes vam fer un debat similar amb ciutats de més dimensió, on teníem les capitals de província, Girona, Lleida, Tarragona i també Granollers i Gavà. En aquesta ocasió tenim la participació de Gandesa, Guissona, Gandesa amb uns 3.000 habitants, Guissona uns 7.000 habitants, Moià 6.200 habitants aproximadament, Santa Coloma de Cervelló 8.200 habitants aproximadament i Vilafant uns 5.400 habitants. Si m'he equivocat amb alguna dada, suposo que els alcaldes i alcaldesses ja s'encarregaran de corregir-me perquè normalment ells tenen les dades més recents i els agrada actualitzar-les quan algú no les dona de manera exacta. Tenim 1 hora i quart aproximadament de debat. Centrarem el debat en 4 blocs i farem per cada bloc una pregunta rotativa als 5 alcaldes i alcaldesses. El primer bloc serà per tractar sobre la crisi, estrictament la crisi sanitària. És una pregunta que, malauradament, quan la vam formular, la plantejàvem en termes potser més aviat retrospectius i és una pregunta que és evident que ha adquirit una actualitat i s'ha de formular en termes de present. El segon bloc serà centrat en l'activitat socioeconòmica, veure quin impacte ha tingut i està tenint i quins reptes es plantegen per l'activitat productiva, la base productiva d'aquests municipis. En tercer lloc, formularem una pregunta adreçada a la qüestió de les oportunitats que tenen aquest tipus perfil de municipis de mida mitjana i petita, oportunitats derivades de la crisi. I, en últim lloc, una pregunta adreçada a les qüestions més de governança, de gestió de recursos, de capacitats, de col·laboració públic-privada perquè aquests municipis puguin reactivar la seva activitat. Llavors, entrem ja en el debat i la primera pregunta sobre la crisi que formularem a cadascun dels alcaldes i alcaldesses és com s'ha viscut, com han viscut i com estan vivint aquests municipis la crisi, l'emergència sanitària que hi ha hagut i estem vivint, quines conseqüències preveieu que poden haver-hi, quines diferències, sobretot, això ens interessa especialment respecte a ciutats més grans, entorns més urbans, més grans, i quines lliçons se'n poden extreure per seguir gestionant la crisi actual o futures crisis que pugui haver-hi. Llavors, començaré donant la paraula, seguirem l'estricte ordre alfabètic dels noms dels municipis i dono la paraula a l'alcalde de Gandesa. Endavant, alcalde. Bé, bon dia. Primer que tot, agrair-vos que avui poguéssim tindre aquest espai de debat i poguéssim aportar
totes aquestes vivències, perquè al final ha sigut una situació molt complexa, però penso que han de dependre per continuar gestionant el dia a dia, que, com bé deies, continua sent prou complicat. Bueno, podríem dir que aquesta crisi sanitària que ens ha afectat a tots en una transversalitat tremenda, la veritat que els primers dies van ser una mica de complexitat i també d'incertesa. No sabies ben bé com i de quina manera s'havia d'actuar davant d'aquesta situació. Tenies els recursos que tenies i no n'hi havia cap que estigués destinat per a aquesta situació i la veritat que els primers 15 dies va ser una situació que va generar molta complexitat i va estancar, si ho podem dir d'alguna manera. Primera, per el munt d'informació que ens arribava. Sí que és veritat que arribava molta informació de diferents departaments i fins que no vam arribar al punt d'organització, que em penso que això seria la part més positiva, no? Parlar de l'organització que hem sigut capaços de tindre a nivell de territoris, a nivell de comarca o de vegueria, per dir-ho d'alguna manera més entenedora, que hem sigut capaços a nivell de Catalunya estar estructurats, organitzats, per poder donar resposta a totes aquelles preguntes que els ciutadans ens ficaven damunt de la taula. Però la veritat que ha sigut una situació molt complicada poder gestionar aquesta situació sanitària que també ha derivat a econòmica i també social i psicològica. Vull dir que han sigut 3 fronts molt importants que han marcat molt a la gent que els ajuntaments, amb pocs recursos, han tingut que fer front. I aquesta situació, com bé dèieu, no s'ha acabat. Hem de continuar tenint cura de quines actuacions hem de fer perquè els rebrots estan aquí. Important, la mancança de recursos, fer aquelles modificacions de pressupost que no tenies contemplades per donar cobertura a aquelles necessitats que vam tenir al primer moment, desinfecció de carrers, de places, poder donar cobertura a aquelles persones que malauradament van perdre la feina o no tenien garantit les necessitats més bàsiques. Per tant, l'Ajuntament ha tingut que donar cobertura conjuntament en tot aquest teixit del tercer sector, que la veritat han estat molt units per a poder donar cobertura a tota aquesta gent, i tot això ha fet que tinguéssim aquesta parada de funcionament d'Ajuntament i donar cobertura a totes aquestes necessitats que hem tingut damunt de la taula, que segurament que hem de continuar donant. I com a aprenentatge jo voldria destacar la capacitat que hem tingut d'organització. En això sí que ha sigut penso que seria la part més important que n'hauríem de treure mostra de que els grups de WhatsApp els teníem per a donar-nos comunicació i moltes vegades per fer moltes conyes, però la veritat que les eines, les tecnologies ben aplicades ens han facilitat molt la feina perquè s'ha treballat sense parar i ens han donat informació per poder donar respostes perquè els ciutadans eren els primers que ens demandaven. I com bé sabeu, els ajuntaments som la primera línia de foc i estem just al costat mateix dels ciutadans per donar-los resposta. No sé si m'he passat o... No, moltes gràcies. Ara donaré la paraula a en Jaume Ars, l'alcalde de Guissona. Seria interessant veure, respecte al que comentava l'alcalde de Gandesa, quines són les qüestions prioritàries que s'han hagut d'atendre. L'alcalde de Gandesa ja n'ha mencionat unes quantes, també ha mencionat un factor que creiem que és important, i més en aquesta situació de rebrots, que és la qüestió psicològica, que en el fons és un element també que condiciona la reactivació. Endavant, Jaume. Molt bé, bon dia a tothom i també, com ha dit en Carles, deixeu-me donar les gràcies per convidar-me aquí, perquè a vegades nosaltres a Guissona solament tenim el nostre nom per Bonària, i a Guissona tenim també altres àmbits. Per tant, agraïment al vostre convit. I m'agradaria, abans de respondre una mica a la pregunta que ens feia Lluís, situar-vos a Guissona, perquè a Guissona nosaltres som una bombolla, som una cosa atípica, perquè Guissona té el 52% de nouvinguts, dada molt important. Tenim un 2% registrat d'atur, per tant, davant d'aquesta crisi que hem tingut sanitària, Guissona no ha deixat de treballar, i això és important. I això també ens comportarà altres coses que després us comentaré. I penseu que tenim una gran empresa de 4.000 treballadors directes i amb autònoms i indirectes són 6.000 treballadors. Per tant, això, sens dubte, ens fa caminar d'una manera diferent a altres poblacions. Però per contestar la pregunta que ens fèieu, nosaltres penso que l'inici, també ho ha dit en Carles, l'inici de la pandèmia i de la situació era la desinformació i la multiinformació, és a dir, hi havia un moment que estàvem totalment desinformats, però hi havia un moment que estàvem molt informats i no sabíem les dades
com les havíem de gestionar des d'un ajuntament petit, perquè nosaltres en aquest ajuntament nostre som 60 treballadors i molt amb una estructura, molt lineal, no? De que l'alcalde, el regidor, a vegades han de fer tasques administratives i altres tipus, no? Per tant, la primera dificultat que vam tenir és aquesta, de no estar informats, o diria, no tenir la informació necessària per actuar, no? I després, tal com deia també en Carles, nosaltres vàrem començar a legislar i a fer actuacions que altres municipis també feien per estar al costat de les persones. Perquè una cosa que nosaltres vam tenir clar des del començament és apropar-nos al ciutadà, al veí i veïna, no? Apropar-nos al màxim. I el que hem notat, per què? Perquè dir-vos que la gent aquí a Guissona no va deixar de treballar. Bonària va ser una de les empreses de primeres necessitats i, per tant, tothom venia a treballar. Els que eren de fora tenien permisos i aquesta empresa va seguir produint. Per tant, no hi va haver aturaments, no hi va haver confinaments estrictes i el que hem notat, jo no diria al final, sinó el que hem notat al durant, aquest durant, amb aquest desconfinament, és el relaxament de la ciutadania. És a dir, nosaltres hem notat que el nostre municipi es va seguir treballant, per tant el confinament no era tan estricte, però el que hem vist és que quan anem amb aquesta desescalada hem vist un relaxament de la ciutadania, dels veïns i veïnes molt accentuat, és a dir, hem tingut que aportar molts recursos a la consciència, hem creat figures d'agents cívics, etc. Per què? Perquè el relaxament ens ha, jo diria, penalitzat, no? I això ho podeu veure també a les Terres de Lleida, no? En aquest cas, al Segrià concretament, i ara s'estan plantejant el Pla d'Urgell i també per altres circumstàncies, i la Noguera. Per tant, jo diria, per tancar la pregunta, seria inici, desinformació i una mica de desorganització administrativa i ara diria al durant aquest relaxament de la ciutadania, no? Moltes gràcies. Jaume, a la segona pregunta sí que serà interessant també, agafant una mica el que comentaves a l'inici de les percepcions, la següent pregunta, no pas ara, quan parlem d'activitat socioeconòmica, el tipus d'impacte que pot tenir per un municipi com el vostre sortir als mitjans en determinada imatge, sovint desdibuixada, per exemple, en una de les activitats que com a municipi tenim, que és el turisme. En tot cas, això ho reservem per la següent pregunta i ara li donaria la paraula a l'alcaldessa de Santa Coloma de Cervelló, l'Anna Martínez, perquè ens faci una mica la mateixa explicació inicial sobre l'impacte de la crisi i la situació sanitària, tenint en compte que Santa Coloma, de tots els municipis, és un municipi petit mitjà, però que està dins de l'entorn metropolità de Barcelona, per tant, també amb unes característiques especials. Endavant, alcaldessa. Bé, bon dia i també agrair la participació i el fet aquest de donar veu als municipis petits que sovint són menys vistos i no es coneix tant la nostra realitat. Com han dit els companys, l'inici jo crec que va ser igual per tots, per grans i petits, perquè estàvem en una situació molt complexa, hi ha molta desinformació, però alhora també molta informació i jo crec que una de les dificultats més grans per poder gestionar tot això ha sigut una mica que sí que hi ha hagut molta informació, però hi ha hagut una manca de directrius clares. I en les primeres setmanes ens trobàvem una mica sols, als ajuntaments. Entre alcaldes i alcaldesses, com deia, treien fums als grups on compartim la informació i el que hem de fer, però ens trobàvem en la situació que el municipi del costat feia una cosa i el de l'altre costat feia una altra cosa. I això acabava també generant, a part de confusió en el propi ajuntament, també a la ciutadania. Jo penso que les dificultats en els municipis petits han estat més grans pel simple fet que els recursos econòmics i humans són menors i no hem tingut aquesta capacitat com a municipis grans de crear un fons de contingència parlem de milions d'euros, que en els municipis petits costa, almenys en el municipi de Santa Coloma de Cervelló, que és un municipi on manca molta activitat econòmica i per tant no tenim tants ingressos i el pressupost no és gaire elevat. I com a aprenentatges jo crec que hem de tenir clar, hem de valorar aquest comportament exemplar de la ciutadania, en la gran part, evidentment, com comentàvem per aquí, hi ha hagut cert relaxament per part d'alguns col·lectius i hem d'estar amb aquesta pedagogia constant, però crec que a l'inici es va mostrar molta solidaritat per part de la ciutadania, també, evidentment, pels serveis, la importància d'aquests serveis públics que han estat a peu de canó
I després crec que també és molt important ressaltar la cooperació i aquesta unió d'esforços tant de la pròpia ciutadania com a nivell del personal de l'Ajuntament que ha fet mans i mànigues per estar 24 hores gairebé pendent i readaptant-se i fent feines que no eren les seves pròpies. I també en el cas de Santa Coloma hi ha hagut molta cooperació amb els municipis del voltant on hem compartit diferents serveis o gent que té un potent equip de protecció civil ens ha donat recolzament de forma altruista i crec que això també és molt important de ressaltar. També nosaltres, com comentava en Lluís, ens trobem dins de l'àrea metropolitana, però som una mica també un oasis dintre d'aquesta àrea metropolitana. Som un municipi petit, estem entre dos municipis molt més grans. Llavors, crec que s'ha viscut una mica diferent de com s'ha pogut viure a poblacions molt més denses, però sí que és cert que aquesta pressió la tenim perquè la nostra ciutadania generalment treballa en aquest entorn metropolità i aquesta mobilitat ens ha estat generant sempre aquesta incertesa i aquest anar i venir que podia afavorir aquests contagis. Moltes gràcies. I ara li donem la paraula a la Consol Cantenys, l'alcaldessa de Vilafant, canviem per tant de geografia i també ens adrecem a una població també d'aquestes mateixes característiques demogràfiques, que també influïda per una ciutat capital de comarca que és Figueres, i a veure què ens pots explicar, Consol, respecte a la situació d'emergència i de gestió sanitària que hi ha hagut i que estem revivint aquests dies. Endavant. Bé, bon dia. Sí, també moltes gràcies. Agrair que m'hàgiu convidat. Realment és un plaer estar aquí amb vosaltres i compartir amb els companys les nostres experiències, que segur que no són massa diferents. En principi, els primers dies, com s'ha comentat, jo crec que tots vam passar per un moment, tant la ciutadania com les administracions, és lògic, un moment d'incertesa, de molta informació, de moltes ordres o instruccions poc clares i que a nosaltres ens va costar perquè els recursos que tenim municipals, tant a l'Ajuntament, són els que tenim i, per tant, ens vam haver d'adaptar. Jo crec que el que més destacaria són les parts positives. Jo crec que la capacitat d'adaptació d'una administració com un ajuntament d'un municipi petit com el nostre, jo crec que és un tema a ressaltar i que realment això ha anat sempre en benefici del ciutadà. Aquesta dimensió reduïda amb pocs recursos també té la part positiva, que és que el contacte o el plantejament de la situació a nivell dels propis treballadors municipals i de tota la gent que podia implicar-se en ajudar-nos a resoldre aquests primers dies va ser molt fàcil i molt directe. La comunicació aquesta directa de proximitat realment jo crec que ha sigut un valor important a l'hora d'actuar. Tant en temes de coordinació entre el Departament de Salut, nosaltres tenim un CAP aquí que aglutinem l'atenció sanitària de diferents pobles de l'entorn, que tots ells, per raons de l'emergència, es van tancar i per tant es van concentrar en el nostre municipi. Per tant, venien, el CAP nostre tenia tots els casos i tota la gent que hi havia de l'entorn, com també el tema del voluntariat, el tema de la gent i la solidaritat, com comentava l'alcaldessa de Santa Coloma, també, que jo crec que en un moment al nostre municipi es va muntar un llistat de voluntaris i de gent que es posava a disposició de l'Ajuntament per aquelles tasques que realment fossin necessàries. I també és molt fàcil, potser aquest tema de la proximitat facilita el contacte i per tant, des del primer moment el que sí vam tenir clar és que, i això ho van fer els propis regidors, que es van posar en contacte amb tota aquella part de la població més vulnerable, amb contacte telefònic diari, vull dir, tenien una relació molt directa, que això va fer que ens donés una visió potser més real o més ràpida de quines eren les inquietuds dels nostres ciutadans. Realment la gent estava espantada, desconcertada i no sabia què es havia de fer. Per tant, jo crec que vam tenir una capacitat de reacció molt ràpida en comparació que pot ser una administració molt més gran que pel que sigui la dificultat que té. Jo crec que això és una part molt positiva. Tot el tema del voluntariat. A nosaltres els veïns anaven a comprar per la gent gran, vull dir, es gestionava de forma molt propera.
I, evidentment, tota l'adaptació de l'administració amb el teletreball i l'administració electrònica també ens ha facilitat poder estar a primera línia per poder donar continuïtat als serveis essencials i bàsics, i donar suport en aquelles botigues i empreses petites que mantenien obert i que necessitaven el recolzament perquè estaven igual de desorientats i despentats que la resta de ciutadans. Bé, la gestió de donar suport, evidentment, i d'organització ha sigut amb les mateixes dificultats, m'imagino, que la resta de companys, perquè som ajuntaments que no tenim una estructura organitzativa molt gran i, per tant, entre tots hem hagut de donar cobertura a totes les necessitats. Però jo crec que, almenys des del meu punt de vista, malgrat les situacions personals emocionalment difícils i, evidentment, aquella gent que va patir contagis o temes de distanciament social, sobretot la gent gran, malgrat tot això, jo en trauria moltes parts positives que m'han sorprès, diguéssim, molt satisfactòriament. Moltes gràcies, alcaldessa. I ara, per tancar aquesta primera ronda, respecte a la qüestió de la crisi sanitària, la gestió de l'emergència que hi ha hagut i que hi ha en aquests moments, li donem la paraula a l'alcalde de Moià, una ciutat que no fa massa que s'ha convertit en capital de comarca, Dionís Guiteres. Alcalde, si ens pots comentar aquesta qüestió, és a dir, des de Moià com s'ha viscut, quines lliçons s'han après en la gestió d'aquesta situació tan complexa com inèdita i quins recursos o necessitats preveieu que tindreu per poder-ho seguir gestionant. Bé, bon dia a totes i a tots. Disculpeu que m'ha costat una mica entrar i en la primera part de la intervenció de les companyes i companys alguna m'he perdut, per tant, us demano disculpes. I gràcies també per la iniciativa, que crec que en els temps que estem vivint, iniciatives com la vostra de muntar aquests fòrums o aquests debats són molt interessants. Bé, jo faria aquí un parell de... Com que la majoria de coses que hem viscut ja les heu anat dient uns i altres, tampoc m'estendré tant amb això, sinó jo crec que el que ens ha posat a les administracions, la situació que ens ha posat el Covid davant de la ciutadania i davant de les altres administracions, hi ha unes coses que són bastant comunes entre el món de la gestió pública i el món privat. Jo crec que una de les coses que ens ha forçat i que més complicacions ens ha portat, almenys a Moià, és treballar amb mètodes del segle XXI quan tenim cultura de treball del segle XX i moltes vegades eines del segle XX encara. És a dir, males comunicacions, xarxes que no són el més eficients possibles per poder treballar des de casa i una cultura del treball que tampoc la tenim gaire controlada, perquè jo no sé vosaltres, però jo crec que he fet més reunions aquests dies del Covid i més hores implicades a la feina que no pas havia fet abans. I això ens ha passat a nosaltres, els responsables públics, però també als treballadors públics, a part dels treballadors de qualsevol ciutadà. I això ha fet complicat la gestió de la vida privada i la vida pública, la vida de la feina i la vida de gestió de la família i de tot plegat. Per tant, jo crec que aquest és un dels reptes interessants que ens ha posat damunt la taula el Covid, com treballem, quina cultura de treball hi ha al segle XXI per part del funcionariat, per part dels responsables públics i, evidentment, per part de tota la ciutadania i quines eines tecnològiques tenim que ens ha posat en evidència que poder tan connectats al segle XXI no estàvem. A Moià, a part d'aquesta dificultat que l'he treta, perquè crec que és una de les coses que no s'ha dit, perquè per la resta comparteixo el 100% el que heu dit, a Moià el que ens ha preocupat molt des del primer minut és que nosaltres tenim un clúster d'atenció a la gent gran, residències, que justament és un dels sectors que més ha patit i això ens ha posat molt en tensió. L'Ajuntament de Moià no té una residència pública, però sí que forma part d'un patronat d'una residència i el que més ens hem volcat, a part de les qüestions de neteja, desinfeccions dels vials i dels espais públics, a part de la protecció dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament, és com ajudàvem en aquestes residències a sortir de l'atzucac, a no tenir accés a mascaretes, a EPIs i a tot plegat. Per tant, el que ens ha fet aquest Covid és encara teixir més
relacions i més confiances amb aquest entorn, en aquest cas nostre és el de les residències, però també amb el centre d'atenció primària, el CAP Moianès, que formen part uns quants municipis del Moianès. Doncs bé, que tampoc teníem una bona relació cordial i tot plegat, bàsicament perquè també som pacients i metges, però no, com a institució poder no tant, no? I ens hem coordinat moltíssim. El director de l'àrea bàsica ha estat en permanent contacte amb els alcaldes i alcaldesses del Moianès. Ens hem deixat, per exemple, nosaltres els vam fer cessió d'una furgoneta, d'un vehicle de la brigada, perquè necessitàvem vehicles per poder anar a fer les primeres proves o les primeres atencions mèdiques als ciutadans del Moianès i no teníem prou vehicles. Ens hem coordinat moltíssim amb el Consell Comarcal perquè nosaltres entenem que sense aquesta coordinació Moià o qualsevol altre poble sols és impossible haver-hi arribat. També ens hem refiat molt i ens hem coordinat molt amb la Diputació, en el nostre cas la Diputació de Barcelona, tot i que la Diputació, igual que altres administracions, la Generalitat, l'Estat, els ajuntaments, els consells comarcals, ens hem vist depassats i poder no hem sabut comunicar bé quina és la situació real, com l'anàvem vivint dia a dia. És a dir, tots anàvem molt a salto de mata, perdoneu-me l'expressió, però crec que és molt descriptiva, perquè no teníem ni expertesa ni experiència. Els canals de subministre d'un material que no utilitzàvem pràcticament, mascaretes, guants, gels, hidroalcohòlics, era una qüestió que no teníem en els nostres subministradors habituals. Per tant, això ens ha posat en certes dificultats i, sobretot, a mi el que m'ha amoïnat molt és això, com hem gestionat la comunicació tots plegats, i jo el primer, perquè poder no hem entès, o ens ha costat molt entendre, i no sé si ho hem acabat d'entendre del tot, que gestionar la comunicació en moments de crisi com aquestes, on la gent vol certeses o almenys que li diguis les coses tal com són o com les són en aquell moment, ha de ser comunicació molt directa i molt clara. I, en canvi, crec que hem seguit encara amb els vicis d'aquella comunicació. Això ho farem, tindrem, parlant molt al futur i amb moltes il·lusions i amb moltes ganes i amb molta voluntat, però quan, en el cas de les compres d'accés als EPIs, el mercat està saturat, no tens els canals de comunicació de trobada de producte perquè no tens els proveïdors, perquè no han sigut mai proveïdors teus, home, doncs hauríem de poder haver estat una mica més prudents a l'hora de prometre mascaretes, tests serològics o el que fos. Jo crec que aquí és una de les lliçons a aprendre de com gestionem la comunicació, com gestionem el treball i com gestionem la coordinació. Moltes gràcies. Hem cobert el primer bloc. S'han dit coses, la veritat, han aparegut molts conceptes interessants. Allò, el desordre inicial o la dificultat, el salto de mata, que ara deia l'alcalde de Moià, el fet, la particularitat dels recursos baixos, el factor psicològic també ha aparegut, la resposta de voluntariat i solidaritat dels municipis, el factor de la proximitat, molt interessant, com un fet diferencial respecte a grans municipis, la idea d'haver de treballar, diguéssim, amb mètodes del segle XXI, amb eines i cultura del segle XX. Han aparegut molts elements. Ara n'ha aparegut un també que era, ho ha comentat l'alcalde de Guissona, que és l'interès de mantenir i la voluntat de mantenir l'activitat del municipi. Sobre això volem començar el segon bloc, que la pregunta l'adrecem en el sentit de saber si la crisi ha impactat, en quina mesura ha impactat i en quins sectors ha impactat de la base productiva d'aquests municipis, dels vostres municipis, i quins reptes us plantegeu per poder reactivar aquesta activitat en un moment, tornem a dir, que és l'actual, en el que la incertesa, diguéssim, arrela i, per tant, afegeix dificultats en la gestió. Tal com hem fet abans, seguirem el mateix ordre i li donaré la paraula inicialment a l'alcalde de Gandesa perquè ens expliqui aquesta qüestió des del punt de vista de l'activitat socioeconòmica del municipi. Endavant, alcalde. Bé, la situació, com compartirem tots, ha sigut molt complicada, més per en aquells sectors que per decret van tindre que tancar i han estat mesos tancats i en la qual cosa la seva activitat del comerç no ha pogut ser durant aquests mesos, cosa que ha fet que tinguin una càrrega greu a l'hora de tirar endavant aquest comerç. A nivell també d'aquí de sector de comarca de la Terrals, el tema de l'agricultura, realment el tema del vi ha vingut una afectació molt gran perquè al tancar restaurants, al tancar hostaleria, que és els primers
compradors de tot el que és el tema del vi, en això han tingut molta afectació i la veritat és que la situació no ha sigut gens fàcil per a ningú. Sí que és veritat, però potser el que més ens pertoca a nosaltres com a administració és estar al costat de totes aquelles mancances. Hem de ser un element més, un motor més de tracció a l'hora d'ajudar a lo que és el comerç. A nivell d'Ajuntament, abans en han fet referència, aquests col·lectius de gent que altruistament va ajudar perquè tothom pogués tindre garantit el menjar o pogués tindre garantit un servei, el transport o el que fos en aquests moments complicats, però sí que és veritat que tot això ha provocat que els ajuntaments, allò que tenien pressupostat per a tirar endavant aquesta anualitat, resta a veure el que farem a partir d'allà o el que estem fent a partir d'allà. Aquí ha vingut ara una modificació de pressupostos en una altra línia, que és donar la cobertura a aquelles persones que han tingut necessitat i, dos, garantir que els comerços puguin tirar endavant la seva activitat. El cas és el que han fet majoritàriament tots, en aquesta línia reduir taxes d'aquelles que a més, no han utilitzat, escombraria, tot el tema que podien afectar els comerços que han estat tancats, tot això no es cobrarà, facilitar el tema de les terrasses als bars, ampliar les terrasses als bars per generar una mica més d'activitat. Tot això seran ingressos que els ajuntaments no tindrem. Per l'altre costat hi haurà una partida que haurem de contemplar, que no teníem, que era el tema d'adquirir EPIs o ajudar els comerços, en la qual cosa tots aquests pressupostos s'hauran de refer. Però penso que els ajuntaments, com a primera administració de primer nivell del ciutadà, han d'estar al costat d'aquesta reactivació sí o sí, perquè al final qui mou un municipi, un territori, és la pròpia activitat econòmica que se genera en aquell municipi. Sí que és veritat que hi ha diferents esgraons, el petit comerç hi podrem donar la cobertura que poguéssim, la indústria ja és un altre tema, però jo l'únic que voldria ficar damunt de la taula és això, que els ajuntaments també siguem una part important de fer que l'economia torni a funcionar i a rutllar, si més no, anant a buscar la normalitat. Tot i que ara hem entrat en aquest procés de la nova normalitat o la nova represa, però els rebrots també estan fent que la gent no porti aquella activitat o aquell ritme que potser haguessin desitjat els comerços. Però tot i això, resumint, és que des dels ajuntaments haurem de canviar els pressupostos per donar cobertura a les necessitats tant dels ciutadans com dels comerços per donar l'estabilitat i la normalitat màxima al municipi. Moltes gràcies, alcalde. Un sector que no ha mencionat l'alcalde de Gandesa, però que també a Gandesa hi és present, que és el turisme, arrossegat, diguéssim, també per aquestes activitats que comentava, però em serveix per enllaçar amb la pregunta que li volia fer ara a l'alcalde de Guissona, que abans també ha sortit, sobre la qüestió de l'impacte que pot tenir en termes de mitjans, també quan apareix el nom de Guissona associat als rebrots. I estem parlant d'un municipi que té, a part de l'activitat industrial, l'activitat primària, té també una activitat de turisme pel patrimoni. Si en aquest procés de represa en el que teníem l'esperança que el mercat local potser fos capaç de reactivar l'activitat turística i de retruc al comerç d'aquests municipis, com afecta aquesta situació de rebrots i aquestes percepcions que poden haver-hi de vegades desenfocades. Endavant, alcalde. Molt bé. Tal com he dit abans, nosaltres, Guissona, som una bombolla dins del territori català. Nosaltres, en aquesta pandèmia, com us deia abans, Bonària no ha deixat de treballar. No ha deixat de treballar el que és la seva activitat principal, que és l'escorxador. I això ens ha portat a nosaltres, com a vila, ens ha portat a focalitzar l'esforç nostre al petit i al mitjà comerç, que aquest és el que nosaltres hem vist patir més, hem vist que està més tocat. Perquè la resta, aquell treballador va seguir treballant, no es va confinar, va seguir cobrant la seva nòmina i dir-vos, per exemple, un exemple, és que Bonària, en la nòmina del mes de març, va posar a tots els seus treballadors, independentment de la categoria laboral, va posar 200 euros de bonificació com d'objectiu. És a dir, en aquells moments, Bonària ja s'apropava a la situació d'aquesta manera amb els seus treballadors. Per què dic això? Perquè
sembla que Guissona ja tenen una gran empresa, tenen una gran indústria i allà no pateixen el que seria l'atur, no pateixen ara la situació laboral. Però sí que estem patint també el que deien abans, el petit comerç, aquest comerç de proximitat, aquest comerç que el dia a dia va haver de tancar, va estar confinat i ara hem de reactivar aquest petit comerç amb les mesures que també heu comentat abans. Per tant, jo penso que el que hem de procurar en tot moment és estar al costat d'aquest petit comerç, però d'una manera, diria, propera amb coses reals, perquè quan a vegades diem no, mira, ens acollirem a la línia aquesta de subvenció de comerç de la Generalitat, demanarem això, demanarem allò. Jo penso que hem d'anar més, la gent ens demana actuacions reals per part del nostre Ajuntament. I també l'Ajuntament estem limitats. Tal com dèiem abans, els ajuntaments, això ens ha fumut una castanya a els nostres pressupostos que costarà de reconduir. Però si més no, escolteu, un ajuntament no passa res que ens endeutem per una situació que ara estem patint. Per tant, jo diria que on a mi ara em fa patir més és aquest petit comerç i el de proximitat, el del dia a dia dels veïns i tal. I nosaltres hem patit ara una altra accentuació que ens ha agreujat una mica la tranquil·litat, diria els mitjans de comunicació. Aquest àmbit ens ha posat molt més neguit. Si ja la situació del Covid ens portava neguit pel tema sanitari i també el vetllar per les persones, els mitjans de comunicació utilitzaven aquesta situació de Guissona per pressionar-nos i això ens ha fet encara estar més neguitosos. Dir-vos que els mitjans de comunicació, de notícies, fake news, a dir que hi havia una sala de Bonària preparada per 600 persones que estaven en positius, etc. Tot això encara ens va crear més pressió al municipi i teníem que canalitzar tot el tema més informatiu i de comunicació que no pas potser el d'execució de línies d'ajut al petit comerç. És a dir, que jo us diria que l'impacte en aquests moments a casa nostra a Guissona ha sigut l'impacte al petit comerç, al de proximitat. No ha estat tant el veí, veïna, pel seu contracte laboral o pel seu lloc de treball. I després, a nosaltres el que ens està portant ara molt neguit també en aquesta recuperació és tot el tema de com gestionem la comunicació, ja sigui amb els mitjans, amb els nostres veïns i veïnes. Moltes gràcies. Li donem la paraula a l'alcaldessa de Santa Coloma de Cervelló. Quina és la situació de l'activitat socioeconòmica a Santa Coloma, municipi que hem comentat abans, a l'entorn metropolità, però que és una mica especial dins d'aquest entorn? Endavant, alcaldessa. Doncs bé, com comentava també abans, nosaltres disposem de 2 polígons industrials, però que per problemes urbanístics no acaben d'estar al 100%. Llavors també ens hem focalitzat molt en el tema del petit comerç, al qual precisament la setmana vinent aprovarem unes bases d'ajuts a aquest comerç, i també la part d'autònoms, que és una part una mica complexa perquè el no tenir cap tipus de relació directa amb els ajuntaments doncs també és una part molt desconeguda per nosaltres i hem detectat que tenim molts més autònoms dels que ens podríem pensar. Llavors, una mica la línia que hem agafat com a Ajuntament des de la Regidoria de Promoció Econòmica és elaborar una guia, a banda de les possibles campanyes d'ara més que mai comerç i d'estar al costat d'ells, evidentment, i amb això que ja s'ha comentat de terrasses, d'EPIs, etc. Doncs el que volem és aprofitar això per tenir aquest coneixement, tant l'administració com la pròpia ciutadania, per poder consumir proximitat. Segurament, l'exemple més típic, segurament en algun moment algú ha de pintar casa seva i desconeix que 2 portals més avall hi ha un pintor. Doncs això ho volem posar en valor perquè puguem reactivar entre tots i totes aquest comerç local. Perquè penso que fins ara hi havia molt desconeixement. Llavors crec que hem de fer servir això com una oportunitat per posar-lo en valor, i si durant tots aquests mesos hem comprat i hem consumit a casa, doncs crec que ha quedat en evidència que no cal marxar del municipi, anar a grans superfícies comercials, que tenim moltes properes a Santa Coloma, i podem fer-ho aquí. Crec que també s'ha posat molt en evidència que nosaltres tenim el Parc Agrari del Baix Llobregat al costat, doncs que els pagesos i pageses han estat també al peu del canó, fent repartiment a domicili, inclús a banda del mercat de pagès que no ha deixat de fer-se, i crec que també cal potenciar molt aquesta
aquest tipus de compra, diguem. Nosaltres, per exemple, durant aquest període també teníem la festa de la cirera i la vam mantenir, no com a festa, evidentment, perquè era una temeritat no fer això, però sí que vam potenciar molt que sí que es pogués celebrar el mercat de pagès perquè pogués tenir sortida aquest producte que en el nostre municipi és molt important. A nivell d'afectació social, jo penso que encara no tenim la radiografia de com malauradament quedarà la situació, perquè encara ens trobem en una situació de que molta gent fa teletreball, sí que és cert que tenim un nombre elevat de gent que està en un ERTO, però penso que fins que no acabi aquest període dels ERTOs i tal, no tindrem una mica la realitat. Sí que és cert que a serveis socials s'ha notat un fort impacte i una pujada d'ajudes a famílies, tant pel que fa a lloguers com pel que fa a aliments i a subministraments bàsics, però penso que encara no ens ha arribat tot el que suposarà aquesta crisi social i sanitària. Moltes gràcies. Ha tornat a sortir el concepte de proximitat, ara associat, diguéssim, al consum i a l'oportunitat, diguéssim, de productes de proximitat. Li donem la paraula a l'alcaldessa ara de Vilafant, la Consol Cantenys. Vilafant, un municipi que amb una activitat també econòmica peculiar, a part del sector primari, un sector de serveis i un sector també industrial, logística, i el fet de ser un municipi amb una estació d'alta velocitat. Per tant, quina és la situació de l'activitat socioeconòmica i també de retruc de les qüestions més de caràcter purament social? Sí, bé, el nostre municipi és peculiar, com tu bé has dit, per diverses coses. Primer, perquè hi ha un continu urbà, diguéssim, amb la ciutat de Figueres i això té avantatges i també té inconvenients. Els principals inconvenients nosaltres els hem ja des de fa temps i per tant ja hi estem treballant a nivell municipal i a nivell d'ordenació territorial, és el tema que tenim una estructura socioeconòmica feble en aquest sentit, tot i que tenim, evidentment, una zona industrial i que tenim una estació del tren d'alta velocitat. Sí que tenim comerç de proximitat, petit comerç i autònoms, però no amb la quantitat, diguéssim, que el propi municipi ens agradaria. Per què? Doncs perquè tenim, per exemple, per fer una radiografia, tots els grans supermercats, diguéssim, que la gent de Vilafant o els ciutadans de Vilafant utilitza, estan just a la ratlla i estan a la ciutat de Figueres. Per tant, sí que consumim, però no produïm. I la majoria de gent no treballa al municipi, sinó que treballa a la ciutat de Figueres o en els polígons industrials de l'entorn. Per tant, nosaltres ja teníem una estructura socioeconòmica feble i que estàvem intentant reactivar, per tant, ara ens posa més encara en evidència que realment haurem de destinar molts esforços en aquest sector. Nosaltres tenim molta gent, moltes famílies en ERTO, que en aquests moments, com deia el company de Santa Coloma, hem d'esperar de veure com acabarà tot això, però el que sí hi hem evidenciat és que tots els ajuts d'emergència que teníem se'ns van acabar previstos en el pressupost, ja se'ns van acabar a finals del mes d'abril. Per tant, hi hem hagut de suplementar, diguéssim, tota la partida d'ajuts socials. Evidentment, també hem fet un pla de reactivació econòmica per donar suport, diguéssim, als autònoms i als petits comerços perquè intentin aguantar, perquè entenem que n'hi ha molts que encara no han tornat a obrir i, per tant, això ens preocupa moltíssim. I, per tant, totes les ajudes que puguem per part de l'Ajuntament hauran d'anar destinades aquí i si el pressupost d'aquest any s'ha de modificar en aquest sentit, haurem de fer-ho, no hi ha més volta de full. Jo crec que la prioritat en aquests moments és l'atenció tant a les necessitats socials dels ciutadans com, evidentment, el suport i la reactivació econòmica dels nostres petits comerços. Nosaltres també, els pocs comerços que tenim, també estem treballant molt en campanyes de comerç de proximitat i, evidentment, hi ha molts pagesos i gent que, evidentment, està treballant aquest comerç més inclús de portar-los a casa, de temes d'alimentació i coses d'aquestes. I jo crec que hi ha algunes empreses, alguns empresaris i alguns autònoms que han vist aquí una nova línia de treball i una nova oportunitat i que ho estan treballant molt bé. Per tant, tant en els moments que hi havia l'estat d'alarma, que la gent no sortia, i aquí sí que, com que la gent no treballa al municipi, es veia, diguéssim, no hi havia gent pel carrer en els moments més durs i, per tant,
Sí que tots aquests comerços que subministraven els elements bàsics alimentaris van fer aquest gir de dir nosaltres ja vindrem a portar-vos a casa seu. Això va ser una iniciativa que es van posar d'acord alguns comerciants del municipi que s'ha anat extenent i tot i que ara la gent ja surt, han continuat mantenint-ho. I això jo crec que és una bona línia, diguéssim, que evidentment tindrà recorregut i s'haurà de veure que si es pot mantenir i que s'haurà de donar suport. Però al nostre municipi sí que estem molt preocupats, evidentment, per l'afectació que això tindrà en el comerç i, evidentment, haurem d'estar molt atents per veure que aquests petits comerços puguin aguantar la situació si aquesta s'allarga d'alguna manera molts mesos més i com els podem ajudar perquè continuïn mantenint aquest teixit productiu en ple funcionament. Moltes gràcies, Consol. Ara li donem la paraula a l'alcalde Dionís Guiteras de Moià per veure també quina és la situació en termes d'activitat socioeconòmica i de situació social. Ha sigut interessant també el comentari de la Consol en el sentit de veure si aquests negocis més petits i autònoms si són capaços de reconvertir-se, reinventar-se, adoptar noves formes de comercialització, d'arribar al consumidor, etc. Endavant, alcalde. El micro, sisplau. Ara? Sí, oi? Ara, perdó. La situació de Moià, com tot el Moianès, els 10 municipis que en formem part, tenim un teixit empresarial que es va canviar com un mitjó fa uns 20 anys. Abans teníem un pes al sector tèxtil molt gran i l'agricultura també. I es va canviar el model econòmic gràcies a la iniciativa no només dels responsables polítics d'aquells moments, sinó del Consorci del Moianès i sobretot de la ciutadania, que és qui crea ocupació i qui ocupa. I ara el nostre teixit és de serveis. Us he comentat abans el tema de les residències, l'atenció a la gent gran, el tema del turisme, sempre ha estat així, la indústria agroalimentària i l'agricultura ecològica. Tot i que sembli que això, el sector agroalimentari se n'han sortit prou bé, en el nostre cas tenim un sector agroalimentari que està molt centrat també en el subministrament a grans superfícies. Hi ha empreses potents que subministren a grans superfícies, però sobretot el sector horeca, el sector de la restauració. I aquests sí que han vist una aturada brutal en les seves vendes i en la seva producció. Per tant, nosaltres estem patint fort. Perquè us feu una idea, amb dades del 29 de maig, a Moià hi havia 66 expedients ERTO, afectant a 529 treballadors. Som una població de 6.000 habitants, per tant, l'impacte és molt gran. L'atur al mes d'abril va augmentar un 18% en relació a l'abril del 2019 i un 24% si el comparem amb el gener del 2020. Per tant, les dades són contundents. De fet, tenim la sort de tenir aquestes dades perquè des del Consell Comarcal i del Consorci del Moianès fa molts anys que anem recopilant dades i, per tant, tenim uns històrics que ens permet ser tenim l'oportunitat de ser quirúrgics i de poder anar molt al detall i a solucionar molt el problema d'una manera quirúrgica. Per tant, la crisi pel que fa al nostre sector és important. Penseu que el 80% dels llocs de treball que té el Moianès estan ocupats per persones que viuen al Moianès. Per tant, això encara fa que sigui molt més intensa l'incertesa i el moment difícil. Tot i això, el tema de la indústria crec que el podrem superar relativament fàcil per les característiques que té, però el que també ens amoïna a nosaltres és el tema del petit comerç. El petit comerç jo crec que aquests dies el que ha fet ha sigut fer aflorat les seves dificultats de fa molts i molts anys. I no només les administracions podrem ajudar no cobrant rebuts o facilitant terrasses o fent campanyes de promoció. Aquí em sap molt de greu de dir-ho, però qui té més importància i qui té més força és el ciutadà, el consumidor. Per tant, aquí sí que hem de buscar de quina manera podem tenir sinergies, petit comerç, consumidors i administracions per poder-los ajudar.
Botiga que es tanca en un poble, i en els vostres pobles estic convençut que passa el mateix, botiga que no s'obre, local que es perd i vida que es perd. Per tant, és molt important que fem aquesta comunió consumidors, per tant, ciutadans, administracions i les pròpies gent que té aquests negocis. Per tant, aquesta és la situació, la foto de l'activitat econòmica i com ha afectat l'activitat econòmica al Moianès. Creiem que ens en podrem en sortir per una part d'una manera fàcil, que és el tema del sector primari, el tema del sector de les residències i el tema de la indústria. On pensem que patirem més és amb el tema del petit comerç i sobretot per tota aquesta derivada que té. Crec que la situació del Covid ens ha fet veure i hauria de fer veure als consumidors, també a les administracions, que no som... Això de la sobirania alimentària és una quimera a dia d'avui, que no vol dir que no s'hagi d'aconseguir, s'ha d'aconseguir i tenim les eines per aconseguir-ho, però de moment només són grans titulars. El producte de proximitat i el foment del producte de proximitat és un gran titular. Fa molts anys que no fem el que hauríem de fer. Hi ha institucions que sí. Veig aquí el company Carles, que a través d'Arca, la xarxa de grups de líder, fa molts anys que treballem amb aquests temes, però ara sí que cal que el consumidor se'n conscienciï. Jo crec que és on hem de destinar més esforços, perquè si no, no revertirem tots aquests ERTOs que tenim i tots aquests casos d'acomiadaments possibles que podem acabar tenint. Moltes gràcies. La força del consumidor, prenem nota perquè certament aquests tipus de municipis, a no ser que tinguin la sort de poder treure, diguéssim, consumidors de fora, doncs han de viure molt de la pròpia activitat de consum del municipi. Entrem en el tercer bloc. El tercer bloc nosaltres l'orientàvem des d'un punt de vista d'oportunitat, però es tracta de contrastar aquesta hipòtesi en el sentit següent. Per qüestions més sanitàries, de percepció de zones més de seguretat o d'inseguretat arrel de la pandèmia, per la qüestió de la percepció que pot haver-hi que el món no tan metropolità o no tan urbà o no tan densament urbanitzat pot ser més saludable, que era una percepció que existia, però potser la pandèmia ha reforçat l'emergència del teletreball o del comerç electrònic, que és una arma de doble tall, efectivament. Si això constitueix al final una oportunitat pels vostres municipis en termes d'atracció de població i, per tant, al capdavall en generar un cert procés de reequilibri territorial o no deixa de ser una qüestió purament anecdòtica. Li dono la paraula a l'alcalde de Gandesa perquè respongui aquesta pregunta i, si vol aprofitar l'oportunitat també, com que en Dionís Guiteras ha incidit molt en el tema agroalimentari, i l'alcalde de Gandesa també abans ja hi ha fet referència, sobretot en l'àmbit del vi, però bé, si vol comentar alguna cosa respecte a l'última intervenció i, si no, doncs sobre aquesta última pregunta. Endavant, alcalde. Bé, jo em penso que sí, que se generen oportunitats. Ara els companys n'han fet referència. Jo podria destacar en el tema del que ha succeït. Sí que és veritat que aquest nou paradigma que se'ns ha obert, les coses se visualitzen d'una altra manera, en el sentit que allò que sempre hem tingut al costat i que, com bé deia el Dionís, tenim mancances de fa molt temps i no s'havia acabat de fer les polítiques correctes per comercialitzar i potenciar el món rural, ara, almenys des d'una perspectiva, des d'una òptica més general, se veu d'una altra manera, per diferents motius, perquè sí que a nivell de Terres de l'Ebre, puc ficar el cas de Terres de l'Ebre o Terra Alta, la incidència de la Covid ha sigut molt baixa i aquesta incidència també ha provocat que la gent ha vist el món rural d'una altra manera, un lloc on poder desenvolupar o una nova oportunitat, una nova feina o poder tirar endavant el teletreball, que després me'n referiré. Això ha provocat que Gandesa abans donaves les dades de població i ara mateix, ahir me passaven unes altres dades, ja estem gairebé a 3.200. Vull dir, curiosament, s'han padronat un centenar de persones en el que portem de 2 o 3 mesos cap aquí. Aquests indicatius són que la gent ho percep d'una altra manera el que és el món rural. No obstant això, sí que és veritat que se generen unes oportunitats al territori. Abans hi feu referència al tema del turisme, al tema del sector agroalimentari, el producte de proximitat quilòmetre zero.
i el teletreball. El que passa és que s'han de fer bé les coses, no es pot fer a qualsevol preu, de dir, bueno, mira, a les zones més massificades, que hi ha molta més gent, doncs hi ha més índex o hi ha més possibilitats que l'índex augmenti més ràpid i me n'anem al món rural i farem teletreball i ho farem tot d'allí i això us servirà com un espai per a aïllants. No, en tot cas, si s'ha de fer el teletreball s'ha de fer bé. Sé que el govern de la Generalitat estan treballant en un decret per regular el teletreball als treballadors de la Generalitat, cosa que haurien d'ampliar a nivell de totes aquelles feines que se facin des del teletreball, en la qual cosa potenciar la gent del món rural o de les poblacions més petites on la gent hi pugui anar, i després tot el sector agroalimentari i tot el sector del turisme. Ha de ser un turisme que sí que és veritat que sempre l'hem tingut, que sempre ha vingut gent, però potser ara ho haurem de regular d'una altra manera, haurem d'incidir molta més consciència a la gent que les coses s'han de fer bé, que ara mateix hem tingut una sufragada a través de la Covid-19 sanitària i s'estan fent recomanacions i la gent encara no n'és conscient de la situació, doncs hem de ser conscients de moltes coses. És a dir, podem canviar el futur i el paradigma? Sí. El món rural tindrà una oportunitat? Jo estic convençut que sí, però hem de fer molta pedagogia i no es pot fer de qualsevol preu. Penso que s'han de fer les coses amb molta cura, sapiguem el que han passat i sapiguem el que volem, i el món rural aquí, avui per avui, i quan dic el món rural dic municipis més petits, però dic municipis que fins ara han estat més a segona línia i ara, escolta, hem agafat una força, per dir-ho d'alguna manera, però que s'ha de fer bé, amb molta cura i regular-ho tot molt bé. Hem de fugir que, mira, fins ara Gandesa s'està relativament més tranquil i ara anem a viure a Gandesa i mentrestant pujaré i baixaré en el cotxe. Aviam, fem bé les coses perquè si no ens equivocarem, estarem jugant, fent trampes al solitari. Està clar, tenint en compte que no esdevingui, diguéssim, al final una situació artificiosa, de simplement anar-hi a viure i fer la vida, el consum i l'activitat cultural, social, etc., doncs a l'altra banda. Però com a oportunitat també és interessant la qüestió de dir, bé, si el teletreball esdevé una oportunitat, si aquesta percepció de territoris més saludables és una oportunitat, tenim les eines, les infraestructures per poder donar resposta a aquesta possible, diguéssim, empadronament de població que es planteja viure en aquests municipis i fer teletreball. Tenim les infraestructures de telecomunicacions, en aquest sentit ara estem parlant els darrers anys del 5G d'una manera molt visible com a una possible reforç de tots aquests sistemes de treball telemàtic i de la digitalització. Els municipis del món de l'entorn més rural tindran les mateixes oportunitats, ha de ser una oportunitat al capdavall. Ara li donem la paraula a l'alcalde de Guissona. Endavant, Jaume. Sens dubte, penseu una cosa, jo potser m'equivoco, però hem de fer que sigui una oportunitat. És a dir, l'administració local, en aquest cas nosaltres, hem de forçar tota la xarxa perquè això esdevingui una oportunitat. Nosaltres, el nostre equip de govern, quan també tens el teu moment de teràpia personal i com a equip, perquè segurament els vostres també l'heu tingut, que estàs en un moment baix, ostres, ho portem a una vessant que dèiem mirem-nos-ho des de la part que potser és una oportunitat per nosaltres i és un orgull poder gestionar el municipi en aquests moments. Per tant, jo penso que hem de fer girada amb què hem de provocar una oportunitat. Quan parlem d'algun sector, sigui el petit comerç, l'autònom o la indústria, hem de sempre presentar-nos a ells com dir quina oportunitat tenim ara per canviar les coses. I m'ha agradat molt el que deia el Dionís de la força dels ciutadans. Jo penso que aquesta cultura de trucar o de picar sempre a l'administració, allò, és que no ens donen això, és que els recursos no arriben, d'acord, però ostres, mirem-nos més al melic des de la ciutadania i arriba un moment que el ciutadà potser ho ha demostrat en aquest voluntariat, però penso que hem d'anar més enllà, és a dir, ostres, siguem força al ciutadà, amb el petit comerç, comprem a proximitat, no cal que anem online a Amazon i potser ho tindrem més aviat, però ens ha fet descobrir, és a dir, aquesta situació ens ha fet descobrir, ens ha fet aflorar coses que la gent deia, home, això és veritat, tu, i això ho fèiem abans
i no hi donàvem importància. I ara hi ha hagut un moment de reflexió. Per exemple, el tema residència d'avis, no? Nosaltres a Guissona tenim una residència de 200 llars avis, que està gestionada també per Fundació Bonària, de la qual nosaltres en som patrons, no? I ens ha fet aflorar la situació que vivien els avis i la vulnerabilitat que han tingut, no? El tema dels temporers a Lleida no és un problema de sanitari, és un problema de que arriben temporers, però ja fa 20 anys que està passant això, no? Per tant, ara és una oportunitat. Hem de forçar tant l'administració local com l'administració de la Generalitat i altres administracions més petites que hem de fer que sigui l'oportunitat. Nosaltres ara estem amb vosaltres, amb l'Institut Cerdà, amb tot aquest pla estratègic nostre i el volem provocar. És a dir, volem que això es converteixi en una oportunitat. Ja veurem quins canals trobem, però és que ha de ser una oportunitat i penso que al ciutadà se li ha de dir tu ets part d'aquesta oportunitat i ets important en aquesta oportunitat de tots, no? I a partir d'aquí, perquè mireu, a Guissona també ens passa una altra cosa, que és jo tinc la meva feina, jo tinc la meva casa, tinc el meu pis, vaig a treballar, tinc la meva nòmina cada mes i això està assegurat. I per tant, el petit comerç, la petita indústria, l'autònom, no m'importa. Me'n vaig al cap de setmana a Lleida, me'n vaig a comprar a través d'online i això és el que nosaltres, al ciutadà, també li hem de demanar aquesta corresponsabilitat. Posem-nos-hi tots, no? Per tant, jo diria, com a missatge, de dir hem de fer una oportunitat d'això. Moltes gràcies, Ali. Donem la paraula a l'alcaldessa de Santa Coloma de Cervelló. Aquesta oportunitat, el risc que comentava l'alcalde de Gandesa, suposo en el cas de Santa Coloma, Cervelló, aquest risc potser traduït en la percepció de ciutat dormitori, d'aquesta possibilitat és més gran pel fet d'estar a l'àrea metropolitana. Quina percepció teniu? Endavant. De fet, ja fa anys que ens considerem en una part de la població com a municipi dormitori, perquè estem a un quart d'hora de Barcelona amb transport públic, llavors molta gent ja fa això, venir aquí a dormir i anar a treballar a Barcelona. Llavors jo, com deien els companys, crec que aquesta situació tan complexa hem de ser capaces d'extreure totes aquestes coses bones, no? I el tema del teletreball, penso que en el cas de Santa Coloma pot ser una cosa positiva, doncs per aquest fet, que la gent no es desplaci a Barcelona i faci més vida al municipi, consumeixi més al municipi, vulguis o no, es pugui teixir més una xarxa així de la població en aquest àmbit. I a la vegada de retruc, tot això minimitzaria la mobilitat en tota l'àrea metropolitana, que de fet també és una cosa que cal a nivell de canvi climàtic i de contaminació i per tant en aquest sentit crec que seria positiu. Però sempre i quan, com comentaven, que es reguli d'una forma correcta. No sé, poso el meu exemple, perquè ja sé que la nostra situació durant aquesta crisi ha sigut també molt excepcional i ens hem passat moltíssimes hores davant de l'ordinador fent moltíssimes reunions, com deien abans alguns companys. Però també aquí una cosa important que comentava el Dionís és el tema de la conciliació familiar. Llavors jo crec que tot això s'ha de regular molt, perquè tots hem estat en reunions. En el meu cas tinc un nen de 2 anys i l'he tingut per sobre durant 1000 reunions, el pobre, i crec que és una cosa que també cal, que si hem d'anar cap a aquest camí, a banda de potenciar la xarxa de telecomunicacions, que en el meu cas estic en l'àrea metropolitana i no hi ha tantes deficiències, sí de cobertura, també us ho haig de dir, malgrat estar molt a prop de Barcelona seguim tenint aquestes mancances, però sí que s'ha de fer d'una forma regulada i tenint en compte també els drets dels treballadors i les treballadores. I pel que fa a aquesta possible fugida de la ciutat, això jo crec que ja ho estem notant, sempre ho hem notat, però ara més. Penso que la gent que viu en llocs on no disposa, per exemple, ni d'un sol balcó, doncs ara està intentant anar cap a les exteriors de l'àrea metropolitana buscant cases i pisos amb una mica més d'espai per si hem de tornar-nos a confinar d'alguna forma, doncs poder també disposar de més espais naturals i una mica més d'aire, diguem. I això sí que s'està notant a Santa Coloma, que és un municipi on normalment deixes caure unes claus i ja està llogat el pis, doncs s'està notant encara més la demanda. I en aquest sentit crec que sí que hi ha aquesta sortida de les ciutats grans cap als municipis més petits. Però clar, jo crec que en el nostre cas no es pot valorar igual que en els municipis dels companys i companyes que estan aquí perquè estem com molt dintre d'aquesta àrea metropolitana amb molta pressió. Penso que la situació és molt diferent, però crec que sí que pot ser una bona oportunitat el tema del teletreball perquè s'ha posat en evidència que en aquests mesos ha funcionat, almenys a nivell de l'Ajuntament. El primer dia ja ho teníem tot a punt per poder teletreballar i els resultats han estat bons. Per tant, penso que és una oportunitat.
Moltes gràcies. Prenc dues qüestions que ha comentat l'alcaldessa de Santa Coloma per traslladar-les a l'alcaldessa de Vilafant, que és primer les telecomunicacions, diguéssim, quina és la situació de telecomunicacions per fer efectiva aquesta possible oportunitat de pensar que pugui haver-hi nous habitants que s'instal·lin per fer teletreball. Per l'altra banda, també la qüestió de l'habitatge, que ha tret l'alcaldessa de Santa Coloma, la pressió que pot haver-hi en municipis que potser no tenen un parc d'habitatge disponible i quin efecte pot produir això en els preus, etc. Endavant, alcaldessa. Sí, bé, jo estic d'acord. Jo crec que s'ha posat en valor en aquests moments i en aquests mesos tan complicats realment el tenir espai natural a l'entorn, en viure no tant en un espai més urbà, sinó en un espai amb més aire lliure, amb més parcs, evidentment amb una caseta, diguéssim, que és la típica vivenda que tenim en el nostre municipi, en dos dels nuclis. Nosaltres som un municipi amb 3 nuclis, però 2 dels nuclis, evidentment, es considerarien ciutat dormitori. Això té els seus pros i els seus contres, com ja he explicat abans, que és evident que la gent ve a viure aquí i requereix els serveis del municipi, però treballa fora, per tant, l'activitat econòmica no la fan al municipi, per tant, això és... Però sí que és veritat que en aquests moments s'ha posat en valor això, l'entorn natural, evidentment, poder tenir, sortir a passejar en camins rurals, en camins rústics, en muntanya, per tant, sí que hi ha una demanda i s'ha notat una demanda, evidentment, de vivenda, sobretot de vivenda de lloguer. Nosaltres, com a municipi, també tenim aquest repte sobre la taula perquè no tenim un parc de lloguer, diguéssim, disponible. Hi ha molt poques vivendes de lloguer. Pràcticament la totalitat de les vivendes del nostre municipi són de compra-venta i, per tant, també s'ha evidenciat, diguéssim, en aquests mesos la necessitat vital de tenir aquest tipus d'habitatge a disposició dels ciutadans. I el tema dels preus, el nostre municipi sempre ha tingut uns preus, en comparació a la ciutat de Figueres, als municipis dels entorns, uns preus de vivenda més elevats que la resta, però perquè també la vivenda és d'unes dimensions més grans. Per tant, tots aquests reptes que ja teníem abans, perquè tot això ja evidentment ho teníem detectat des de l'Ajuntament i, com he dit abans, estem treballant des del Pla General per poder reconduir tota aquesta oferta d'habitatge, tot aquest tema socioeconòmic i d'activitat del municipi, s'ha posat més en evidència. Jo crec que aquests dies s'ha posat més en evidència. Però jo, la veritat és que nosaltres amb els companys ho hem estat valorant i també amb els serveis tècnics i econòmics i nosaltres sí que clarament per nosaltres és una oportunitat que no podem deixar passar, que ja teníem clar. Amb l'estació del tren d'alta velocitat es fa més evident que aquest tema de treballar a distància pot ser una realitat. I, per tant, estem en un lloc estratègic molt ben situat i evidentment, esperem saber-ho aprofitar. Jo crec que no és que pugui ser, és que ha de ser una oportunitat, almenys pel nostre municipi. Realment, el que hem de poder, diguéssim, valorar és com donem servei, diguéssim, a aquest creixement, de quina manera el municipi el pot absorbir, de quina manera som capaços d'articular tota aquesta demanda cap a una situació més positiva pel municipi. Realment jo crec que, evidentment, que és una oportunitat importantíssima, que nosaltres ja la teníem des del moment que vam tenir l'estació del tren d'alta velocitat i es va posar a funcionar tota aquesta xarxa. Però també vull dir que, almenys a l'Alt Empordà, hi ha un tema sobre la taula per resoldre, que si no el resolem de forma àgil i eficient ens portarà moltes complicacions, que és el tema de la mobilitat. No podem pretendre tenir un espai territorial més valorat i que pugui venir gent d'altres llocs a viure i a teletreballar si això no resolem, diguéssim, la mobilitat i fem una xarxa de transport públic sostenible i que la gent no hagi de moure's amb cotxe, perquè si no, tota aquesta oportunitat que tenim al davant ens pot anar a l'encontre. Moltes gràcies. El transport públic avui, de la mobilitat de transport no n'hem parlat massa. És un mal moment pel transport públic, per les qüestions sanitàries, que és precisament quan tocarà fer un plantejament per reforçar el servei i l'oferta per evitar que el transport privat
entre cometes, reneixi. Ara li donem la paraula a l'alcalde Dionís Guiteras i amb això tancarem aquest tercer bloc i llavors ja podrem començar l'últim i definitiu. Què diu l'alcalde de Moià, d'un municipi que és comarques centrals, però que segons quins mapes es fan, de vegades algú el situa allò en una mena de tercera corona metropolitana o al límit? Quina és la visió que teniu des d'aquest punt de vista del reequilibri territorial, les oportunitats dels vostres territoris? Endavant, alcalde. El micro, sisplau. No se sent encara. Fem una cosa, mentre intentes arreglar el micro, fem una última... Mentre intentes arreglar el micro, iniciem l'última... Mentre l'alcalde de Moià intenta resoldre el problema de so, que m'ha comentat el nostre tècnic que moguis el ratolí a veure si... Ara. Ara, endavant. Sí. Tornem. És que m'ha quedat bloquejat a la pantalla i... Correcte. Va, vinga. Jo és que parteixo de la base que soc optimista malaltís. Sí, hi soc? A veure, Dionís. Sí, ara et em sentiu, Val. No sé què passa. Se m'ha bloquejat la pantalla i... Bé, si em sentiu ja està bé. Això, parteixo de la base que soc optimista malaltís, per tant, les crisis formen part del cicle natural dels humans i, per exemple, la canalla, quan li agafa una febrada, és perquè creixerà 3 o 4 dits quan li hagi passat. Per tant, és una qüestió natural que l'hauríem d'entomar sempre amb aquesta actitud. Per nosaltres, jo penso molt en la crisi del 2007, quan teníem qüestions com el totxo, que no cauria mai, que les entitats financeres eren el més segur per tenir els diners, on els funcionaris eren treballadors per sempre o ser el director de la caixa seria una feina per tota la vida. Amb això el que es va veure és que tot això era mentida, que tot podia caure, per tant, podíem agafar reptes absolutament impensables que podien ser possibles. Jo recordo que l'any 2012 vaig intentar vendre el deute de Moià, 25,5 milions d'euros, a un pool d'entitats financeres que al final van reconèixer que era una única solució que teníem. Després va venir l'Arsal i el Pla Montoro i vam poder-ho reconduir, no? Però ara ens cal això, idees atrevides i, sobretot, sense cap tipus de por i sense pensar en cap tipus de topall. Quina crec que ha de ser la solució per a uns municipis com els nostres, o per exemple Moià o el Moianès? D'entrada, que les institucions entenguin la simetria del territori i entenguin que les solucions no són una solució o tot va encaixat a dintre el mateix pack. Acabo de veure una notícia al Regió 7 que diu que el Departament de Territori i Sostenibilitat posa a l'alçada d'Igualada o de les capitals de comarca de la demarcació de Barcelona a l'hora de fer un pla de zona de baixes emissions. Evidentment, ningú ha vingut al Moianès del Departament de Territori perquè, si no, no dirien una cosa com aquestes. És a dir, què vull dir amb això? Que el que ens cal és una visió holística i asimètrica del territori, perquè, si no, totes aquelles solucions que hem d'emprendre ens quedaran capades per culpa de l'administració. Exemples fàcils. Dèieu l'habitatge. A Moià, qualsevol pis val uns 500 euros de lloguer. Això és una animalada. Per què? Perquè no tenim parc. I la pressió que tenim, bàsicament, de gent de l'àrea metropolitana que surt expulsada fins ara perquè no tenia accés al preu de la vivenda, un pis de 1.000 euros, de 1.200 euros, doncs clar, 500 o 600 euros aquí és barat. Una altra cosa és fer 50 quilòmetres a l'hivern amb les carreteres glaçades, que després tothom veu quin drama és, o fer la cua a la C59 de torn cada matí, que pots trigar més de 2 hores per arribar a Barcelona per fer 50 quilòmetres. Per tant, crec que la solució passarà perquè les administracions, totes les administracions, s'alineïn i vegin aquesta transversalitat, aquesta
i aquesta simetria. Si no, des dels pobles tenim molt poques oportunitats pel que fa a les grans solucions, a les de fons. A les petites solucions ja les anem trobant, sempre les hem trobat i serem arriscats i atrevits per fer-les, perquè no ens queda d'altra també. Però és que és això, per superar una crisi, és tancar tabús, trencar barreres i trencar barreres mentals. Però sense la complicitat de tothom serà molt difícil i jo crec que aquestes coses les hem de començar a dir, perquè si no acabem, i jo que ja us dic que sóc optimista malaltís, ens acabem vivint en un núvol dient que sí que ho farem i al final acaba sent a base de molt d'esforç i les solucions no acaben de ser d'aquelles que realment voldríem, perquè no pots sempre arrossegar motxilles i anar sempre a cop de ronyó. Per tant, crec que aquesta visió transversal i de coordinació, que això poder vindrà en el següent punt, doncs és importantíssim perquè si no ens enganyem. El cas del Moianès, això, estem a 50 quilòmetres, a l'estiu, per exemple, doblem la població perquè tenim molta segona residència, estem convençuts que moltes d'aquesta segona residència, de fet, s'està veient, doncs es anirà quedant aquí, però si no resolem infraestructures i tot plegat, acabarem fotent un lío tremendo i no acabarem donant les solucions. Per tant, sí, és positiu, sí, tenim oportunitats, però aquestes oportunitats no només podem quedar que les trobarem nosaltres en el nostre petit espai, en el nostre petit espai podrem trobar solucions, però si no hi ha un canvi de mentalitat per part de l'administració i comença a entendre la simetria del territori i que si cal fer cases, si cal ampliar polígons industrials i si cal que gestionem bé el nostre territori, el Moianès, el 80% és zona PEIN i bosc. Si no comencem a trobar solucions d'encaix per donar solucions a aquestes cotilles, realment tindrem un problema i no acabarem trobant aquelles solucions que realment ens convenen. I ja per últim i per acabar, els humans som l'únic animal que som capaços de caure 3 vegades amb la mateixa pedra. La crisi del 2007 ni l'hem tancada bé i a mi em fa respecte que aquesta nova crisi sortirem d'un punt de partida de no haver tancat bé una crisi i no haver-ne après. Per tant, ens costarà Déu i ajut poder sortir d'aquesta. Moltes gràcies. Ens estem quedant sense temps. Fem una última ronda, molt breu. Sí que pregaria que fos molt breu per si podeu fer algun comentari. Ja han sortit els temes que volíem abordar en l'últim bloc, sobre la gestió, sobre els recursos, el finançament, la coordinació amb administracions, la participació del sector privat, aquestes qüestions. Si voleu fer una última intervenció cadascú de vosaltres, alcaldes i alcaldesses, de no més d'1 minut, si és possible, o a mode de destacar alguna qüestió que s'hagi dit o que us hagueu quedat, diguéssim, en el sarró per poder explicar. Endavant, alcalde de Gandesa. El micro, sisplau. Per acabar, fer una mica del que parlàveu de la governança. Els reptes seran modificar els pressupostos per adaptar-los a la situació que estem patint. El tema de poder treballar transversalment en les diferents administracions i mancomunar serveis, que ja ho estem fent a través del Consell Comarcal, això ha agafat més força que mai per poder combatre aquesta situació i reclamar, com ara està dient el Dionís, aquelles mancances que tenim de la realitat del nostre territori i adaptar la realitat al nostre territori, mancança d'habitatge, perquè no podem lluitar contra el despoblament o ficar eines damunt de la taula i aconseguir aquestes oportunitats si no tenim habitatge i, sobretot, que ja han fet referència al tema de la fibra òptica com l'eina bàsica per al teletreball. Jo penso que serien els 4 aspectes que ja han fet èmfasis, però sí que volia deixar damunt de la taula. Moltíssimes gràcies. Ara, també per fer l'última intervenció, l'alcalde de Guissona, Jaume Ars. Tal com ha dit en Carles, faríem una llista de coses de governança que hauríem de tenir sobre la taula, que serien moltíssimes, amb unes prioritats depenent del territori. Però mireu, jo penso que aquesta vegada se'ns ha posat a sobre la taula aquesta oportunitat i penso que hem de comptar més amb les persones. Jo penso que l'administració, quan dic persones vol dir aquelles persones de territori, de xafar carrer. I potser des dels ajuntaments havíem entrat en dinàmiques molt també burocratitzades i molt impersonals. I ara ens toca, perquè ja s'ha demostrat que quan s'arriba a la persona, després tot és més fluid. I sí que és veritat que l'administració és molt distant amb algunes coses, però jo penso que si treballem des dels municipis
aquest apropament a la persona, després les vies ja de per si ja es conduiran cap a l'administració pública, és a dir, cap a l'administració més general. Per tant, jo, la gestió municipal i de governança, a part d'aquestes llistes que podem tenir tots, que estic d'acord, sens dubte, la que ara jo penso que ens ha fet aflorar és mirar les persones des d'una altra perspectiva i això ens canviarà la manera de governar, sens dubte. Moltes gràcies. Ara donem la paraula per fer l'última intervenció a l'alcaldessa de Santa Coloma de Cervelló, l'Anna Martínez. Endavant, Anna. Crec que és molt puntualitzar una mica el que ha dit el company que m'ha precedit. És molt important que les polítiques baixin a peu de carrer, perquè fins ara moltes de les coses que es plantegen es treballen des d'un lloc on no es té aquesta visió. Sense anar més lluny, ahir es va aprovar que es regularan els preus de lloguer pensant en municipis de més de 20.000 habitants. I els que estem per sota, que no tenim aquesta pressió i aquesta necessitat. Són simples exemples que sempre s'acaba dissenyant tot per municipis molt grans i no estem al costat dels que tenim probablement més dificultats. I és molt important ara que totes les administracions estem molt unides i treballant per això, per estar al costat dels nostres ciutadans i ciutadanes i amb exemples com els que estem visquent molts pobles. Un poble de 8.000 habitants on jo visc, tenim el CAP tancat des del 12 de març. Això, l'atenció primària és bàsica, no podem estar així. Llavors, jo crec que s'ha de pensar en aquesta atenció a les persones i en aquesta visió més social i no tant des de la visió més global que no s'acaben d'afrontar els problemes reals de les persones. Moltes gràcies. I ara li donem la paraula a Consol Cantenys, l'alcaldessa de Vilafant, també perquè faci l'última intervenció. Endavant. Sí, moltes gràcies. Sí, evidentment estic d'acord completament que el tema de la proximitat ha de posar-se en valor i més en moments com aquests. La cooperació entre les diferents administracions és bàsica i fonamental, però la cooperació des d'una relació de coneixement mutu i de confiança. Per tant, els ajuntaments que som els que estem, diguéssim, a primera línia, estaria bé que moltes vegades ens preguntessin què passa en el nostre municipi. Perquè una mica amb la línia, el que deia la companya, evidentment, ara ens tocarà aplicar multitud i ens està tocant aplicar de protocols que han dictat altres administracions, protocols a les escoles, protocols d'anestèsia, protocols en els casals, protocols en els pavellons. Tot això ens tocarà aplicar-ho als propis ajuntaments, evidentment amb uns protocols que s'han fet de nivell estàndard, perquè jo entenc que quan se legisla a nivell de país és difícil, però sí que estaria bé que confiessin una mica més amb l'autonomia municipal i, evidentment, amb el coneixement de la situació de cada territori per part dels diferents ajuntaments. Jo crec que seria molt més fàcil a l'hora després de posar a la pràctica i de gestionar tots aquests requeriments, que evidentment ho farem i només faltaria, és la nostra obligació, però sí que ens reporta després moltes dificultats a l'hora de gestionar-ho. Per tant, ajuntaments, més recursos, això és evident, però també més autonomia municipal i que comptin, diguéssim, amb el coneixement de la realitat de cada territori. Jo crec que seria molt més fàcil. Per tant, la cooperació aquesta, per això jo deia d'iguals a iguals, perquè alguna cosa hi hem de dir també als municipis petits i fora d'aquestes concentracions més urbanes. Moltes gràcies i per acabar li dono la paraula a Dionís Guiteras, alcalde de Moià, també perquè faci la seva última intervenció. Endavant, alcalde. Sí, ara? Bé, això, pel que fa a Moià, el model de governança que tenim al territori al Moianès ja fa molts anys que l'apliquem, que és un poble, un vot, per tant, totes les opinions compten igual, sigui com sigui la dimensió o la capacitat financera del municipi. Per tant, això ja és una cosa que tenim ja d'avançada, que crec que és molt important perquè de seguida ens posem d'acord i de seguida ens entenem els municipis. Per tant, pel que fa a la comarca, això ho tindríem solucionat, però jo insisteixo, com he dit abans, el problema no el tenim tant als municipis, no el tenim tant als territoris, sinó la visió holística de la Generalitat, de les diputacions i sobretot de l'Estat. Una de les solucions fàcils és que ens alliberin els romanents de tresoreria, que podem gastar allò que hem estalviat i que és dels ciutadans dels nostres municipis i que no hàgim d'estar esperant de centrifugar
com s'ha fet aquests últims anys, el deute de l'Estat en base a les administracions locals o les administracions autonòmiques. Per tant, jo crec que sense aquesta visió de l'Estat serà molt difícil que ens en sortim i, bàsicament, fins i tot jo m'atreviria a dir que seria un delicte no fer-ho, perquè seria prevaricar i seria no utilitzar els recursos d'una manera eficient, que és la nostra obligació com a administracions públiques. Per tant, el toc d'atenció que li hem de fer a l'Estat ha de ser contundent, radical i sense cap tipus de contemplació. Si no som capaços de coordinar les administracions, perdem recursos, més que perdre'ls, no som capaços de gestionar-los eficientment. Per tant, fem un flac favor. D'aquesta crisi ens sortirem impulsant des de les administracions l'economia, perquè després de la crisi del 2012 el sector privat està molt tocat i molts sectors estan descapitalitzats. Penso en el sector agrari i en el sector agroalimentari. Per tant, si aquests sectors que són tan importants estan descapitalitzats, ha de ser l'administració qui impulsi. Jo crec que un New Deal ha de ser possible i és imprescindible. Tenim els municipis que fa molts anys que no hi fem inversions degut a la crisi. Per tant, fer petites obres on puguem contractar d'una manera fàcil industrials del nostre territori, d'una manera simple i àgil. Per tant, la llei de contractació és un dels reptes que tenim per davant, perquè si no ens morim en burocràcia i no som capaços de donar solucions. I els diners hi són. Els diners hi són. El que cal és tenir la capacitat de poder-los gestionar i poder-los gestionar d'una manera eficient i d'una manera directa des de la proximitat. Moltíssimes gràcies. Amb això ja, malauradament, no ens queda més temps per seguir aprofundint. La veritat és que han sortit moltíssims missatges interessantíssims i de molt valor. Ara donaré la paraula a Carles Cabrera, el director general de l'Institut Cerdà, perquè faci la cloenda. Jo simplement destacar que un dels elements que ha sortit avui, o que es deriva del que s'ha comentat avui, a part dels reptes, les dificultats, les oportunitats que tenim com a municipis, hi ha una qüestió molt important, és el valor que porteu tots el vostre perfil de municipis al conjunt del país, i com activar aquest valor per sumar i poder sortir d'aquesta situació i reactivar el territori. Ara li dono la paraula, tal com deia en Carles Cabrera, perquè faci la cloenda. Endavant, Carles. Moltes gràcies, Lluís. En primer lloc, agrair, evidentment, una vegada més a Consol, Anna, Carles, Jaume i Dionís la vostra participació. Jo, si em permeteu, m'agradaria... Heu dit moltíssimes coses interessants, però jo m'he quedat al llarg de la conversa que hem tingut amb 5 coses que jo per mi són molt importants. En primer lloc, les tecnologies ben aplicades han sigut de molta ajuda a la resolució d'aquesta crisi. En segon lloc, la importància de la gestió de la comunicació en crisi. I aquí jo també crec que des de l'Institut sempre ho hem dit, apel·lar a la responsabilitat dels mitjans de comunicació, que crec que en aquests processos i en aquests processos de tanta tensió que hi ha a la societat, a l'economia i a la ciutadania, jo crec que és molt important. En tercer lloc, crec que heu coincidit plenament tots amb la necessitat d'ajustar els pressupostos. Jo, bàsicament, he dit moltes línies, però quedaria en 3. La necessitat d'ajustar els pressupostos per donar resposta als ajuts socials, realment el focus que teniu en aquest tipus de municipi amb el petit comerç, el comerç local, la restauració, el que ha dit l'Oreca, els autònoms, els petits autònoms que necessiten, diguem, del negoci local per viure i també que en aquest ajust pressupostari es necessiten actuacions reals. En quart lloc, m'he quedat també la necessitat d'implicar el consumidor, a la ciutadania, en aquest vincle amb l'administració i també aquest petit comerç, en aquests negocis. I jo crec que aquest és un tema extraordinàriament important i és un repte per tots. Com impliquem el ciutadà, a mi mateix, diguem, amb el fet de dir, escolta'm, has d'apostar, diguem, per la proximitat, has d'apostar, diguem, al petit comerç i també fer-lo atractiu i com impliquem entre tots en aquest triangle comerç, petit negoci local, administració, el ciutadà. I finalment, en l'última part de la conversa, la necessitat de fer pedagogia,
de planificar per aprofitar els reptes i oportunitats que tots tenim per endavant, no? És veritat que tenim un tamany de municipi aquí representat i unes característiques molt particulars, però que realment tots heu coincidit en la importància de la proximitat davant del ciutadà, no? I em quedaria potser amb una última frase que ha tret el Dionís, de dir aquest toc d'atenció cap a l'Estat, de fer resposta, diguem, als municipis per el que jo deia feia un moment, de la necessitat que tindrem i que tindreu els pressupostos municipals a l'hora de fer front, no? I sobretot d'agilitzar el que és un procés de contractació que és molt feixuc per donar resposta, diguem, ràpidament a el que són les necessitats que ens demana la ciutadania. Sense més, i ens hem passat, doncs, crec que 9 minuts de l'horari previst. Agrair-los a tots vostès la seva assistència i fins a la propera. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.